Benvinguts i benvingudes a aquesta formació del EF-Team, que venim amb unes recomanacions per una educació física segura en aquest període que ens està tocant viure, que és el de l'epidèmia de la Covid-19. Anem a veure tota una sèrie de recomanacions que ens ajudaran a dur a terme les classes de la manera més segura possible i, a més, sent fidel al currículum de la matèria. Més o menys estructurarem la presentació de la següent manera. Primer parlarem de com ha de ser aquesta educació física davant de la nova normalitat, és a dir, tant el que fa referència a les classes presencials com també les online, perquè en un moment determinat sabem què passarà, que en un moment del curs algun dels nostres grups acabaran confinats i qui sap si fins i tot nosaltres també acabarem en algun moment confinats, amb la qual cosa hem de donar resposta a l'educació física tant des del punt de vista presencial, amb totes les condicions que ara en parlarem, però també la online. Després farem com dues parts importants. Una molt breu de recomanacions preventives de tot el que té a veure amb la higiene i desinfecció, tot el tema de l'ús de la mascareta, del gel, de l'hidroalcohol, etc., però tampoc sense aprofundir-hi massa, per no dedicar excessiu temps, perquè el més important és el tercer punt, que són les recomanacions curriculars. És a dir, jo, per exemple, davant de la pandèmia, una de les coses que em preocupava més era pensar que què faríem en educació física. O sigui, jo pensava, a veure si resulta que una gran part del que hem de fer, és a dir, una part important del que l'alumnat ha d'aprendre, a veure si per culpa de l'ús de la mascareta, per culpa de no poder tenir una distància més propera, per culpa del contacte o no contacte, per culpa de l'ús del material o no ús del material, a veure si per culpa de tot això l'educació física es veurà perjudicada i hi haurà coses que no podrà ensenyar i, per tant, que l'alumnat no podrà aprendre. Llavors jo, com soc un friqui del currículum, ja ho sabeu els que em coneixeu, jo soc un apassionat del currículum, el que vaig fer és mirar-ho amb calma, amb deteniment i veure a veure si realment tot el que deia el currículum es podia fer o no. I bé, la sorpresa era una sospita, però ara ja és una evidència. La sorpresa va ser, que ja dic, per mi no va ser tanta sorpresa, però la sorpresa va ser veure que efectivament es pot fer tot el que fèiem ja habitualment, és a dir, el currículum es pot fer perfectament tal i com està plantejat. El que passa és que en algunes circumstàncies, que ja en parlarem, s'han de buscar adaptacions i modificacions. De fet, aquesta és l'estructura. Jo faré una intervenció genèrica de recomanacions preventives i després faré una genèrica sobre recomanacions curriculars i després els meus companys ja entraran a parlar de les diferents dimensions i de les competències de cada dimensió, ja aprofundint una mica més en el tipus de decisions que podem prendre per una educació física segura. I després, dos companys més, un parlarà de la part, podríem dir, de l'ús de les TIC en educació física en aquest marc de la Covid, també molt interessant per aquesta part no presencial, que esperem que ens puguem alliberar, però que no les tenim totes. I després una altra companya parlarà de tot el que implica l'avaluació en educació física també en aquest marc de nova normalitat. Bé, la primera cosa que us vull presentar és aquest document. Per si un cas encara no el coneixeu, us el podeu descarregar perfectament i de forma gratuïta del Consejo COLEF. I aquí tindreu una part explicada molt al detall de com dur a terme l'educació física d'una manera segura, des del punt de vista de la neteja, de l'ús de les mascaretes, etc. Aquí trobareu
una part important de la resposta a una part important dels interrogants que ens fem. És un document molt complet. Sí que és veritat que amb aquestes qüestions cada dia pràcticament surt informació nova i cada dia doncs, el que van dir ahir ja no val, i a més això varia molt en funció de la comunitat autònoma i també varia molt en funció del centre fins i tot, però és una molt bona guia. Per tant, us la recomano que la podreu visitar, la podeu llegir i us anirà molt bé. Després també us vull compartir amb vosaltres diferents materials que jo he fet servir també per muntar la sessió i també per entendre què podia fer en educació física. Bé, començant per la vostra esquerra, el pla d'actuació aquest que ja el coneixeu perquè és el que dona el Departament d'Educació, tot i que aquest pla d'actuació parla molt en general dels protocols que s'han de tenir en compte en el centre, però tampoc no parla específicament de l'educació física. Només podeu trobar alguna referència a la pàgina, la 21 i la 22. I el que arriba a dir, bàsicament i de forma molt ràpida, és que sempre que puguem fem les classes en l'exterior, és a dir, no anem a una zona interior perquè convé que l'aire lliure facilita que no hi hagi contagis. Després parla de l'ús de la mascareta quan la distància de seguretat no sigui com a mínim 1,5 metres, i després també parla que si podem evitar-ho, que no fem servir vestidors. Són les tres coses, pràcticament, que el document fa referència i de forma molt breu. Us poso també aquí, de la pàgina 43 a la 46, que tot i que no són d'educació física, són unes orientacions per a les activitats extraescolars i he considerat oportú que ho sapigueu, perquè us podeu baixar aquestes 3 pàgines, perquè donen orientacions de com modificar, de com adaptar els diferents tipus d'activitats físiques. Si són més en equip, si són més d'adversari, tipus raqueta, o tipus lluita i combat, o són més individuals. Ja veureu que dona unes directrius que no estan malament, són molt bàsiques, però en tot cas us ho deixo perquè ho mireu. També a la vostra dreta, a la part superior, teniu ho podeu buscar per internet, és un protocol d'educació física pensat per a educació física del govern de Canadà, que trobo que està molt bé també. Està molt clar, no és molt llarg, amb la qual cosa no es fa massa feixuc de llegir, i realment ordena molt bé totes les qüestions que fan referència a la neteja i a la cura del material i l'ús de mascaretes, etc. Com la majoria de totes aquestes instruccions no són normes, sinó que són suggeriments, doncs també està molt bé llegir coses d'altres països que sempre ens ajuden a fer el nostre. Llavors, un altre recurs és aquest que veieu a la part inferior esquerra de la Universitat de València, que es titula Infografías para la vuelta a las clases en tiempos de la COVID-19. En la part d'educació física han dissenyat unes infografies que són molt visuals, que són molt gràfiques, que les ha fetes un grup d'investigació d'Activitat Física, Educació i Societat de la Universitat d'allà de València i que l'han feta amb la idea de compartir-ho amb el professorat. Llavors això també us les podeu baixar, estan en PDF, us les podeu baixar de la web, posant el títol, en el Google ja arribareu, i la veritat és que també us ajudaran a acabar de respondre a una part important dels interrogants que tenim. I per últim, us he posat un exemple d'un que jo he trobat i que a més jo conec el professor que està darrere d'aquí, que és una escola de primària. El centre es diu Cristóbal Colón, de Madrid, de la Comunitat de Madrid, i ell el que ha fet és fer un protocol Covid, però específic d'educació física. I ho ha fet amb un programa d'aquests que és molt gràfic, que es diu el Geniali, que ja veureu que és molt interactiu i va explicant una mica tot el que ell ha pensat per dur a terme unes classes d'educació física segures. Llavors, és molt bona idea això de fer un protocol propi del propi centre, perquè
Ja sabeu, els que ja esteu en actiu exercint de profes d'educació física, ja us heu donat compte de que les normes que teniu en el vostre centre igual no tenen res a veure amb les del centre del costat, perquè al final cada centre ha elaborat les seves. Llavors, si existeix un protocol en el centre, fantàstic, llavors estaria molt bé que educació física tingués una part, no? Un espai propi, perquè som diferents, treballem en espais diferents, amb la qual cosa la nostra especificitat ens permet tenir en compte aspectes que altres no tindran d'altres matèries. Llavors, estaria bé, o bé, participar en el protocol del centre, o bé, com ha fet el Carlos Chamorro en el Cristóbal Colón, fer un protocol específic de Covid d'educació física. Bé, com a mi també això ho podeu trobar per internet fàcilment, amb el títol que veieu en pantalla. Això també és novetat, fa molt poc que es va fer, arrel d'una webinar que va muntar el Colegio de Licenciados de Educación Física Espanyol. Van muntar com un webinar amb professionals de diferents àmbits, no només d'educació física, sinó també d'activitat física, més des del punt de vista de la fisiologia, etc. Van venir molts, la veritat és que molts professionals de la gestió, advocats, allò per intentar per intentar fer una cosa que és impossible, que és posar ordre en tota la informació que tenim. A veure si hi ha evidències científiques que diguin si la mascareta és recomanable o no quan fem activitat física amb una determinada intensitat, si és recomanable o no, si és millor evadir el contacte o si podem fer contacte si tenim mascareta, què diu la llei sobre això. És a dir, vam posar... És un dossier que està molt bé, és molt complet, perquè veureu les opinions de molts professionals. Però, en definitiva, i com a resum, és que no... el que diria un profe que jo tenia en Inés, ¿no? La seva frase preferida, que todo está claramente confuso. Doncs aquesta és la idea, ¿no? Que tot està una mica en l'aire, ¿no? Cadascú diu la seva i no hi ha ningú que s'atreveixi a donar una directriu clara i directa. Però això és el que tenim i a partir d'aquí és amb el que hem de jugar. De totes maneres, la informació que us estic donant jo ja té un filtre, és a dir, ja podeu anar aquí i com a mínim tindreu les fonts més contrastades, perquè el Colegio Espanyol i el COPLEF de Catalunya ha participat també tant en les recomanacions com en el dossier i ha estat darrere, però el Colegio Espanyol és el que ha liderat una mica tot aquest tema. Llavors, jo crec que s'han fet moltes coses i s'han fet molt bé, tant des del COLEF Espanyol com també des del COPLEF Catalunya. Bé, després de tot això, de que tot està clarament confós, i per simplificar molt, us presento un acrònim que el vaig sentir al principi del confinament i tal, per l'Escola Espanyola de Pediatria, que para que els nanos se'n recordessin de què era realment l'important a tenir en compte per evitar contagis, era el DIMAMA, no? Era un acrònim que sona de seguida i a més pels nanos és molt particular. DIMAMA, mama, DIMAMA, distància de seguretat, ús de mascareta i la higiene de mans, el DIMAMA. Són les tres coses que ràpidament se'ns venen al cap quan pensem en seguretat, quan pensem en higiene. Llavors, aquestes tres, podríem dir, són les que depenen més dels usuaris. Després hi hauria una altra quarta, que ja no entraria en el DIMAMA, però l'hem de tenir present, sobretot nosaltres també com a professors i professores, que és el tema de la ventilació, que és una altra de les variables, que com ja sabeu també és molt important. Si pel que sigui no tenim la possibilitat de fer classes en l'exterior i ho hem de fer en l'interior, doncs que sigui un lloc ventilat. És a dir, la ventilació també és un altre dels elements que s'ha demostrat que afavoreix que no hi hagi contagis. Per tant, entre el DIMAMA i la ventilació doncs són les quatre coses que ens han de quedar més clares en relació a la higiene i la seguretat. Clar, a mi una de les coses que em preocupava era que
de la documentació que us acabo de presentar, tant les recomanacions del COLEF com les que us he dit, de Canadà, del propi Departament d'Educació... És que tots són recomanacions higièniques, sanitàries, de seguretat, de neteja, mascareta, material... Però no hi ha cap tipus de document que ens guiï en les adaptacions curriculars que hem de fer per poder fer classes amb normalitat. Llavors vaig pensar que seria una bona idea plantejar una mena de guia per orientar al professorat d'educació física, tant de secundària com de batxillerat, amb aquesta nova normalitat. O sigui, com ha de ser l'educació física en la nova normalitat, complint amb els elements curriculars que ja ens facilita l'administració. Llavors, vam elaborar amb el COPLEF, de la mà del COPLEF, i de forma crec que molt encertada, una mena de quadern que està penjat a la web del col·legi, on trobareu un PDF amb tot el que explicaré jo i el que explicaran també els meus companys després, però ja de forma escrita i molt més específica, molt més personalitzada, en el sentit que és molt més anant directament al moll de l'os del currículum. Jo aquí us faré una presentació serà com un tastet, i després els meus companys ja acabaran d'aterrar a cadascuna de les 4 dimensions i de les 8 competències. Però com a mínim, perquè us feu una idea, en aquest document ho tindreu tot molt ben explicat i molt ben argumentat. Aquesta és la prova, podríem dir, aquesta és l'evidència de que el currículum el podem seguir perfectament. Que el currículum no és un obstacle, que no és veritat que ara no podem fer res. És que el currículum no ens permet fer, és que el currículum m'obliga a... No, no és cert, no ha de ser així. Per tant, ens oblidem de posar excuses i entrem en el currículum i veiem a veure què podem fer. Per mi aquesta diapositiva és la que podria resumir una mica tot el que hem parlat fins ara, tots aquests aspectes de seguretat i d'higiene i de l'ús de la mascareta i les distàncies i la ventilació i tot. Al final, tot això no deixen de ser consells i recomanacions. O sigui, no hem rebut, als centres no heu rebut cap norma, cap regla, cap prescripció que ens obligui a fer res des del Departament d'Educació. No, no ens han arribat. Per tant, què ha fet el Departament d'Educació? El Departament d'Educació el que ha fet és, com no estic en condicions de donar-vos una norma, perquè potser és que ni jo la tinc clara, apel·lo a l'autonomia de centres. És a dir, deixo que cada centre, és a dir, que cada equip directiu, amb el seu claustre de professorat, elabori unes normes que li permetin sobreviure amb aquest escenari. És precisament per això que us podeu trobar, perquè segur que us heu trobat, perquè teniu amics i amigues que compartiu de la mateixa promoció, quan parleu amb gent d'educació física, doncs si aquest curs ara fos presencial i ens poguéssim veure, llavors aixecaríeu la mà i de la majoria que aixequeu la mà resulta que tenim protocols diferents. En un, la mascareta és obligatòria, sempre. En l'altre, ens la podem treure quan ja no hi hagi la distància de seguretat assegurada, però ens la podem treure. En un altre està prohibit el contacte. Amb l'altre es pot fer el contacte, però sempre quan tinguis mascareta. Amb l'altre està prohibit utilitzar els vestidors. Amb l'altre sí que podem utilitzar els vestidors perquè els tenim ben ventilats. En un altre es poden canviar... Clar, hi ha una tipologia tant com centres, moltes vegades. I al final, tantes recomanacions, tants consells, i que ho deixin en les nostres mans, al final, els centres què han de fer? Doncs recórrer al sentit comú. És a dir, posar sentit comú abans de posar una norma, perquè la norma no arribarà i, per tant, com no arribarà, hem de fer coses que tinguin sentit comú.
malgrat que algú de vosaltres estarà pensant, sí, Carles, però és que resulta que el sentit comú és precisament el menys comú dels sentits. I, bueno, ens podem prendre decisions que no vagin en la línia. Bueno, al final, com a resum, anem a focalitzar en el que diu al centre de la diapositiva. Quin és el nostre objectiu? Risc zero. És a dir, assumir el mínim risc possible, garantint que els aprenentatges es puguin donar, però sempre assumint el mínim risc possible. I això sí que podem decidir-ho nosaltres. Sí que depèn únicament de nosaltres. Llavors, al final, tant les mesures de centre com les nostres pròpies com a professors i professores han d'anar orientades sempre a buscar aquest mínim risc. Ara veureu exemples que focalitzaran l'atenció cap aquí. Però, bueno, us puc avançar alguns, Imaginem-nos, un supòsit. Jo sóc un profe que, a més, sóc un friki del judo, per dir alguna cosa, i jo he fet judo tota la vida, perquè és l'esport que porto a la sang, i m'agrada molt el judo, i jo, amb els meus alumnes, sempre que el currículum m'ha permès fer un esport d'adversari, jo sempre ho he fet amb el judo. I estic convençut que el judo és un esport supereducatiu, etc. Vale, molt bé. La pregunta és, tenint en compte les recomanacions, els consells, tenint en compte en quina situació ens trobem, veieu recomanable el judo com a esport de contacte en el que sí o sí l'alumnat ha d'estar superjunt, ha d'haver contacte sí o sí, amb les mascaretes, agafant-se, fent immobilitzacions al terra. Veieu realment que sigui un esport ideal per poder-ho fer? Jo crec que no. Per exemple, per mi, el judo és un punt de risc. És un punt de risc. Que es podria fer, limitant el contacte, és a dir, allunyant-se del que és el judo en realitat. Però la pregunta és, no si he de fer virgueries per fer judo, és que la pregunta és, i per què he de fer judo? M'obliga el currículum a fer judo? No m'obliga. El currículum em diu que he de fer un esport d'adversari, però no em diu quin. Amb la qual cosa, puc escollir un altre. Un altre que tingui menys risc. Per exemple, l'esgrima. L'esgrima és un esport d'adversari, és un esport de combat, igual que el judo, però no té contacte. És més, el sabre espuma, que es pot fer, no necessitem un material hiper mega xulo, que amb un sabre espuma ja consolidem els aprenentatges per a una ESO, però de sobre, i molt barat. Doncs el propi sabre espuma ja fa mantenir la distància de seguretat. I a sobre, i si hem de portar mascareta, doncs cap problema. De fet, en l'esgrima de veritat ja van amb una mascareta. És una altra mascareta, però també hi ha posats. Per tant, fixeu-vos que això només és un exemple, perquè us doneu compte que el currículum no t'està obligant a res, sinó que el que se t'està obrint és la possibilitat d'escollir el que tu consideris que funciona millor per poder complir el currículum, però amb el mínim risc. I aquesta jo crec que ha de ser l'estratègia a seguir en aquest curs, espero que sigui només aquest curs, en el que ens trobarem amb l'epidèmia encara no salvada fins que no arribi la vacuna que estem desitjant que arribi el més aviat possible, però això té un procés i trigarà el que trigarà. Per tant, segurament durant tot aquest curs la filosofia ha de ser aquesta, sempre buscar el mínim risc. Mireu, respecte a l'ESO, després de fer l'estudi, al detall, entrant al detall del currículum de l'ESO, us puc dir que, primera, l'única dimensió de les 4 que necessita una certa adaptació és la dimensió esports. La d'activitat física i salut, la de lleure i la d'expressió i comunicació, pràcticament, ja ho faran els meus companys, però pràcticament us puc avançar que es pot fer
en condicions molt normals, sense masses adaptacions. Sí que és veritat que, sobretot, les competències 3 i 4, que són precisament les que parlen de la dimensió esports, són les que necessitaran de més adaptacions. Però són unes adaptacions que ja m'avanço, que són molt senzilles. Són decisions que heu de prendre de forma molt senzilla i molt poc traumàtica, amb la qual cosa no us ha de preocupar excessivament. Per mi, la dada més reveladora és la que us donaré ara. Clar, jo això ho he fet conscienzudament, això perquè com soc un friqui del currículum, això no ho fa ningú més, el friqui del currículum és el que explora un per un. Jo m'he mirat els 63 criteris d'avaluació que té tota l'ESO, des de primer a quart, sumant tots els criteris d'avaluació de primer, de segon, de tercer i de quart, sumen 63. Doncs no us podeu imaginar quants d'aquests 63 he vist que cal una petita modificació o adaptació. No ho diríeu. Bueno, si fos ara interactiva, us ho preguntaria i em diríeu 20, 33. Molts menys. Només 7. Fixeu-vos. Només 7 cal adaptar-los. I ja veureu el tipus d'adaptacions. Molt senzilles. Pràcticament les adaptacions es tracta d'escollir, de triar. Ja us he posat l'exemple del judo. Aquest seria una adaptació. I ja hi ha un criteri d'avaluació del currículum. He escollit els criteris d'avaluació perquè són l'element curricular que especifica de forma més clara el que l'alumnat ha d'aprendre al finalitzar cada curs. Recordeu que les competències són per tota l'etapa, però els criteris d'avaluació, que ja venen curs per curs, és l'element que em permet visualitzar una mica el producte final de l'aprenentatge. Què és el que acabarà fent l'alumnat? Doncs, en primer, 17 criteris d'avaluació. Això vol dir que són 17 com objectius que l'alumnat acabarà aprenent. Doncs d'aquests 63 de tota l'etapa, només 7 caldrà adaptar. Però, per mi, la dada reveladora no és aquesta, que també, sinó la que a mi m'ha sorprès més, o en tot cas he pogut escollir, he pogut apartar del currículum, és aquesta. 8 de 63, 8 criteris d'avaluació, ens han caigut del cel per poder-los treballar de forma específica, de forma manifesta, gràcies a la Covid. És a dir, pràcticament, ara, a veure, el que diré és una salvatjada, però és perquè ho entengueu, la metàfora, li hem de donar les gràcies a la Covid perquè ens ha donat una oportunitat per parar atenció, fixar la nostra atenció en 8 criteris d'avaluació que per les característiques de l'epidèmia i per com està anant, pel tema del contacte, pel tema de la distància, pel tema de les mascaretes, ens va molt bé treballar. Per tant, fixeu-vos que de 63, al final, són 15, que són molt pocs, els que m'han d'obligar a fer un canvi. La qual cosa no és tan dramàtica. És a dir, la modificació de les programacions ja veiem per les dades que no són unes adaptacions tampoc massa revolucionàries, no? Són unes modificacions bastant, podríem dir, bastant suaus, bastant livianes. Per tant, aquest és el plantejament que us faig. No em dieu que no es poden fer coses. Es pot fer tot. I algunes coses amb alguna atenció preferent, si voleu, alguna atenció especial, o bé per adaptar-les o bé per aprofitar-nos d'elles. Al final, la clau de tot plegat, la clau de poder tenir en compte que el més important és allò que l'alumnat ha d'aconseguir i, per tant, que l'important són els criteris d'avaluació i que és el professorat qui, vosaltres, els que esteu ara darrere de la pantalla, sou els que podeu escollir quin contingut puc treballar per aconseguir el criteri d'avaluació corresponent. Per això les dues portes, la A o la B. És aquesta la vostra decisió. I aquí és on
rau la importància de la vostra feina com a professors i professores. Triar bé. Triar l'esport de menys risc. Triar l'activitat que no tingui massa contacte. Triar, triar, triar. Jo no sé per què, o sí, però ara no ve al cas, històricament, els grans protagonistes de les programacions didàctiques sempre, històricament, han estat els continguts, cosa que des del meu punt de vista ha estat i és, perquè hi ha molta gent que continua fent, continua sent un error. El més important no són els continguts. Els continguts sempre són un mitjà per aconseguir allò que l'alumnat ha d'aprendre. El currículum no diu que l'alumnat ha d'aprendre a fer bàsquet. No, és que no parla de bàsquet, no parla de hip-hop, no parla de bàdminton, no parla de judo, no parla de hoquei, no parla de res en concret. Alguns criteris d'avaluació fan referència a disciplines esportives, però diu esports col·lectius, i tu tries. Diu esports individuals, i tu tries. Diu esports d'adversari, i tu tries. Aquí està la clau de tot, en la tria. En la tria, en aquest cas, d'aquella activitat esportiva que tingui un mínim risc. I perquè no se s'oblidi mai més la importància dels objectius versus els continguts, és a dir, perquè no se s'oblidi mai que l'important és el criteri d'avaluació i que el contingut sempre està al servei, fixeu-vos en aquest anunci que metafòricament intenta, podríem dir, resoldre aquesta problemàtica. Fixeu-vos el protagonista, que és un nano, i mireu el que li passa. Bé, m'encanta. A vegades poso un altre anunci, però en aquesta ocasió he pensat en aquest. Un anunci de McDonald's. Fixeu-vos el que fa el nano. L'objectiu del nano és menjar-se al McDonald's. Això és el seu objectiu, perquè el que ell vol és el McDonald's. Però clar, com està veient que tota l'estona, quan porta la bossa del McDonald's, clar, els seus amics veuen que és McDonald's i diuen que bo, que bo, que bo que és. Llavors ell pensa, a veure, què puc fer? Me'n vaig a la competència, clar, evidentment és un anunci de McDonald's, per tant, me'n vaig a la competència, camuflo el paquet de McDonald's perquè la gent cregui que és Burger King i ja no m'agafarà ningú. No m'agafaran les hamburgueses ni les patates. Clar, quin és l'objectiu? El McDonald's. Què utilitza com a mitjà? Què utilitza com a contingut per aconseguir el McDonald's? El Burger King. Però el Burger King no és l'important. El Burger King aquí és una eina. De la mateixa manera que el judo és una eina i de la mateixa manera que el hip-hop és una eina, de la mateixa manera que el bàdminton és una eina per fer possible els aprenentatges que estan definits amb els criteris d'avaluació de cada un dels cursos. Així és. Llavors, per què he d'escollir jo McDonald's o Burger King? Hombre, doncs el que tingui menys risc. En aquest cas, el risc no és de la Covid, el risc ja us podeu imaginar de què és. Sobrepès, obesitat, per tant, no és un anunci saludable, però en tot cas, seguint una mica la broma, quin és el que té menys risc? Bé, si el que té menys risc és l'esgrima, doncs agafo esgrima, no passa res. Això m'obligarà a canviar la programació? Home, sí, si sempre he fet judo, i ara faig esgrima, doncs sí,
m'obligarà a canviar. Si resulta que jo, amb esports col·lectius, que hi ha algun criteri d'avaluació que parla d'esports col·lectius, sempre m'ha agradat treballar en situacions globals de joc, amb el bàsquet, l'handbol, que són esports on hi ha o rugby, on hi ha bastant contacte, potser aquest any plantejo, això ho puc fer amb el vòlei, per exemple, que hi ha una xarxa al mig i protegir. Doncs sí, aconseguiré el criteri d'avaluació, que és l'objectiu, el McDonald's, i utilitzaré el Burger King, que és el vòlei, com a mitjà per poder aconseguir. Aquesta és la idea que us volia transmetre. Bé, aquesta diapositiva simpàtica us volia traslladar que el xurro de piscina s'ha convertit en el nostre aliat de la Covid-19, perquè fixeu-vos que és un material superpolivalent que ens facilita la distància de seguretat, perquè agafant-lo, el xurro, ens permet fer els jocs de persecució que sempre hem fet, els jocs de tocar i parar que sempre hem fet, els jocs de transportar coses. És a dir, més o menys és com un material molt polivalent i molt econòmic, que l'única cosa que ens hem de preocupar és de netejar-lo, però ens facilita que hi hagi aquesta distància de seguretat. Fixeu-vos que en aquest cas ho van utilitzar ells perquè en la cafeteria també mantinguin la distància de seguretat. Bé, amb aquesta foto simpàtica us volia fer incidència en la importància del xurro de piscina, de recuperar-lo com a material important en educació física. Si no teniu xurros, si teniu els sabres aquests d'escuma de l'esgrima, també fan la mateixa funció, però en tot cas el xurro dona molt joc també perquè ja sabeu que hi ha peces per posar-los en L, per posar diferents formacions, per diferents formes, i està bé, es pot doblegar, es pot fer rodó, es pot fer un nus, ja sabeu la utilitat del xurro. Ara faré un repàs, abans que els meus companys entrin, en les coses més importants. Per exemple, quan el currículum parla d'esports d'adversari. Quan parlem d'esports d'adversari, bàsicament estem parlant d'esports de raqueta i esports de combat. Els esports de raqueta, cap problema. O sigui, un bàdminton, un tamborí, com veieu a la imatge, pales de platja... O sigui, qualsevol disciplina amb raqueta, és fantàstica. De fet, fixeu-vos que després del confinament, quan es van aixecar el confinament i les instal·lacions esportives van començar a obrir, les primeres coses que es van poder fer van ser així més organitzades, va ser tenis i pàdel i tal. Per què? Perquè es fan a l'aire lliure i a més ja mantenen una mica la distància de seguretat. Per tant, com a idea, si com el currículum no m'obliga a fer un esport d'adversari en concret, doncs jo puc pensar que aquests m'aniran bé. I com també puc escollir els de combat, perquè no em diu si combat o raqueta, sinó que el currículum només parla d'esports d'adversari, bé, doncs millor escollir l'esgrima que el judo. Ja he posat l'exemple, no tornaré a insistir en això. De la mateixa manera, jo dic l'esgrima, però algú podria dir, hòstia, jo domino el karate o el taekwondo, per dir alguna cosa. Doncs tot el tema de les katas, que són individualitzades i que serveixen per treballar molts aspectes, sobretot de posicions bàsiques i d'habilitats bàsiques, doncs està perfecte. Qui vulgui fer-ho d'aquestes disciplines ho pot fer. Al final, m'és totalment diferent. Per què? Perquè el que vull és que compliu el criteri d'avaluació respecte als esports d'adversari. Que això està explicat en el quadern aquell, de què va cada un dels criteris d'avaluació. Però això ja més o menys ja ho sabeu. Els esports col·lectius, bé, que són els grans perjudicats en aquest sentit, perquè clar, hi ha molts que tenen molt contacte. Doncs potser aquest any no és l'any del rugby, tot i que ningú es molesti, perquè per mi és un esport superric en valors, supercol·lectiu, en el sentit que és super d'equip, i m'encanta, però potser ara no és el moment. Tot i que també es pot fer amb adaptacions, no cal arribar al placatge, no cal fer un rack, i que tothom abraci el que està en el terra, tampoc no cal fer una melé, és a dir, podem adaptar també, però com no és obligatori, doncs tampoc tenim una necessitat de fer coses allà superforçades, no? Tenim altres opcions, per exemple, el vòlei és una opció, que us l'he comentat abans, el corbal, o el baloncorf també, perquè, a més, suposo que ja el coneixeu, el corbal és
un esport superric en valors perquè és un dels esports que fins i tot en l'alta competició és mixta, és a dir que nois i noies juguen igual per igual, que a més atac i defensa són dues fases que en el terreny de joc ja estan molt marcades i que no es poden envair, amb la qual cosa per distància i seguretat va perfecta, i a més té una connotació tècnica molt important, que és que quan un jugador o jugadora està a punt de llançar cistella, si el seu defensor li posa la mà tapant, però no cal estar molt a prop, és que mantenint la distància de seguretat aquesta d'un metre i mig, en el moment que el defensor aixeca la mà, el que té la pilota té prohibit llançar, o sigui, està prohibit, la regla ja no ho permet, amb la qual cosa ha de passar la pilota. I a més, està prohibit treure la pilota de les mans, amb la qual cosa ja aquests ingredients ja faciliten, podríem dir, una aplicació perfecta d'un esport col·lectiu, perquè, torno a repetir, no ens diuen que ha de ser futbol, bàsquet, no, en joc. També podríem fer l'Ultimate, que és un esport col·lectiu també molt, bueno, en la línia del corfball, però que es juga amb un disc volador, amb un frisbee, amb la qual cosa també dona molt joc, perquè el frisbee no es pot treure de les mans, podem posar normes que facilitin la distància de seguretat, etc. I qui vulgui també, per què no, podria tirar de l'hoquei sala, de fer amb estics i tal, que també t'ajuda a mantenir la seguretat, fins i tot un futbol podria estar perfectament justificat, no toquem la pilota amb les mans. Després el meu company ja us parlarà més de les adaptacions en aquest sentit, però perquè us agafeu la idea ja m'està bé, no? Com sempre, m'és igual l'esport que utilitzeu. Per què? Perquè l'important no és l'esport que utilitzeu. L'important és que compliu els criteris d'avaluació dels esports col·lectius. Per exemple, ara recordo, a primer d'ESO crec que hi ha un objectiu que fa diferenciar defensa i atac, imagineu-vos, és que m'és igual, puc fer-ho amb qualsevol d'aquests, i després a segon hi ha un criteri que parla de situacions senzilles, de resolució de situacions senzilles de joc. Doncs aquestes situacions senzilles les faria, jo com a mínim, les faria amb superioritat atacant per donar més amplitud a l'atac i, per tant, eixamplar les distàncies de seguretat i treballar-les en aquest cas. Per això són senzilles, perquè també tenen molt èxit, l'atac tindria molt èxit i l'espai seria més aprofitat per tothom. Aquesta és una de les eines, allò que us deia, que ens ha caigut del cel. És a dir, el portar mascareta ens obliga, com a docents d'educació física, jo crec que ens obliga, fins i tot, a fer un esforç afegit per donar eines a l'alumnat perquè aprenguin a expressar-se i a comunicar-se mitjançant el cos, perquè la mascareta ens tapa la cara. És molt difícil que es vegi si estem tristos o contents, és molt difícil veure les nostres reaccions, és molt difícil mostrar-nos com som. Les emocions queden com una mica darrere, a no ser que tinguem aquestes mascaretes en què es veu perfectament la boca, que serien les ideals. Doncs, qui millor que el profe o el professorat d'educació física per poder donar eines a l'alumnat perquè aprengui a expressar amb el cos i amb la gestualitat, amb la comunicació no verbal, doncs amb l'ús de la mascareta. Fixeu-vos, quina utilitat. És utilitat immediata. Això no és perquè quan siguin grans puguin... No. Això és perquè quan acabin de l'institut. Per això deia que aquesta és caiguda del cel. O sigui, és perfecte, donar eines per poder fer. És més, o sigui, tot i que en les activitats expressives ens podríem treure la mascareta si hi ha distància de seguretat, és que en aquesta no ens interessa treure-la perquè ens interessa que treballin. Tot i que no sempre estarem treballant a això, que ara us estic explicant, però us estic posant un exemple d'on posar l'èmfasi, i l'èmfasi jo crec que ha d'anar per aquí. És un exemple, i n'hi hauríem més, però és perquè us feu una idea. Després, el meu company ja parlarà expressament de les adaptacions de la dimensió d'expressió i comunicació. Ara és un tastet, per fer-nos una idea global. El mateix passa amb les activitats en el medi natural lligades a la dimensió de lleure. Ens ho estan dient. Tot el que pugueu fer fora, doncs benvingut. I quan dic fora vol dir en l'exterior, en les pistes exteriors, o també amb excursions. És més, jo us recomanaria
recomanaria que tot el que pugueu fer, ara, així, com a principi de curs, que encara fa bon temps, i que encara no ens han confinat, que ho pugueu fer ja. És a dir, tot el que sigui sortir al medi natural, a fer sortides, a fer excursions, sempre amb les ràtios corresponents, d'acompanyants i tot això, que ja sabeu. Però és una molt bona oportunitat per poder-ho fer. A veure, si podeu sortir al parc més proper de l'institut a fer tasques d'activitat física, de condició física i salut, per exemple. És a dir, és una molt bona oportunitat per amplificar la importància que tenen les activitats en el medi natural. Aquesta també és una altra oportunitat. És com el de la mascareta. És aquells criteris d'avaluació que us deia al principi, quan he posat la diapositiva, de que els hem de donar una atenció preferent. Les hem de mimar perquè ara, amb la Covid-19, aquestes agafen un protagonisme que, si abans ja eren importants, ara són hiper-mega importants. Bé, això seria la pinzellada de l'ESO i el batxillerat aniré molt ràpid. En el batxillerat, és encara més senzill. Ja sabeu que el batxillerat no va per competències, encara va per objectius, i hi ha 9 objectius que l'alumnat ha d'assolir en primer de batxillerat. Doncs d'aquests 9, que ja teniu més o menys de què van cadascun amb una paraula clau, els teniu a la pantalla, d'aquests 9 objectius, 7, que estan en verd, vol dir que es poden treballar, com sempre, perfectament, sense grans mesures, sense grans modificacions, perquè tot és possible. Es pot fer el que vulgueu. No m'hi val. I és que el currículum em limita. No, no és veritat. No et limita. Et dona una llibertat absoluta. I he posat l'objectiu 5 i el 7, i l'he posat en groc. Fixeu-vos, que no l'he posat ni en vermell, perquè aquests 2 objectius podem tenir unes certes dificultats, anem a dir, necessitarem unes adaptacions en el cas de que quan ens toqui treballar-los l'alumnat estigui en una situació de confinament i que ho hagin de fer online. Si és presencial, serien verds també, però si pel que fos en el moment de plantejar aquests objectius haguessin d'estar confinats, bé, tenim una dificultat afegida. D'una banda, per al tema d'organització en el medi natural, que és l'objectiu 5, i després, d'una altra banda, per l'ús de les TIC, sobretot quan hem de fer composicions, etc., en equip. Clar, online tot això és molt complicat, tot i que es pot fer, tot i que es pot fer, però semàfor groc. No vermell. No hi ha ni un semàfor vermell. La majoria ja heu vist que són verds, tant a l'ESO com al batxillerat. Hi ha alguns grocs. I per acabar, m'agradaria acabar la meva presentació amb un desig. Us vull donar, us vull oferir un desig per tot aquest curs que ens toca viure. I el desig no us el diré jo. Us el diré un personatge que ja coneixeu de fa molts anys, els que ja teniu una edat, reconeixereu i sabeu perfectament el que dirà. Però ja veureu per què ho poso. Però vull que el desig el que deia Van Gaal. Fixeu-vos. Doncs sí. Qui ens diria a nosaltres que Van Gaal ens vindria a fer el comiat d'aquesta part de la formació? Doncs sí. Quan ell diu malo, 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 ¿quién es malo? El virus, el coronavirus. Es malo, muy malo. I què és el que volem? Sí, volem que tots els PCRs que ens facin o que facin al nostre alumnat siguin negatius, tu. No, mai positiu. Que no donin positius. Això voldrà dir que no ens confinen i això voldrà dir que la salut del nostre alumnat i de les famílies i la nostra pròpia doncs també va per bon camí. Per tant, recordeu, sempre negativo, mireu el que costa dir això, mai positiu, sempre negativo, nunca positivo, ¿vale?
Doncs amb aquest desig tanco la meva part i ara us deixo amb la resta del EF-Team que, com us he dit al principi, entraran a compartir amb vosaltres recursos per com treballar les diferents dimensions. Això ho farà el Lluís Almirall i el Carles Zurita. Després, el Josep Maria Piulacs us parlarà de com treballar l'educació física utilitzant les tecnologies i la Meritxell Monguillot que us parlarà de les adaptacions necessàries per dur a terme una avaluació com cal. Per tant, moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi resolt, si més no, una part important dels interrogants que teníeu abans de començar. Moltes gràcies. Singing, I got nothing to do. Hey, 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 it's just a sunny day. La-do-da-da-da-da. Ain't no clouds up in the sky. I'll dream them up and watch my daydreams go by. Hey, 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 it's just a sunny day. Ain't got time to worry. The sun is gonna shine all day. Gonna hurry, you can tell the company they can keep my pay. Hola a tothom, el meu nom és Lluís Almirall i en aquesta estona m'agradaria poder compartir amb vosaltres algunes reflexions al voltant de dues dimensions de l'educació física, la d'activitat física saludable i la d'expressió i comunicació corporal. Com bé sabeu, la dimensió d'activitat física saludable té dues competències. M'agradaria començar per la segona. En un any d'incertesa, en un curs en el qual passarem per molts escenaris, els hàbits saludables seran un element absolutament transcendental. És per això que penso interessant que les primeres setmanes de curs invertim temps i esforç en poder-los treballar amb el nostre alumnat. Per fer-ho, hem de partir sempre de la realitat dels alumnes, hem d'indagar, hem d'investigar, hem de recuperar aquella informació que ja sabem, hem d'intentar també observar com van funcionar els hàbits en l'anterior període de confinament per fer una bona diagnosi de com estan aquests hàbits en cadascun dels nostres alumnes per poder així començar a observar a quins aspectes cal millorar. Hem d'intentar treballar sempre sobre situacions d'aprenentatge real. No es tracta de simular com fer un esmorzar, sinó de fer-lo a la realitat, posar-lo en pràctica i, si pot ser, en el context en el qual l'alumne l'ha d'aplicar. Hem d'integrar el treball d'hàbits a la vida de la pròpia escola. Hem de buscar el màxim de sinergies possibles amb altres professors, especialment amb el tutor, intentar que en el pla d'acció tutorial de cada un dels cursos els hàbits ja estiguin presents, en les entrevistes a les famílies. Hem d'aprofitar el possible canvi de normes i pautes per poder-los també incorporar. Per exemple, si aquest any els alumnes porten ampolleta d'aigua, doncs aprofitem per reforçar la idea d'hidratació. Hem de treballar el sentit crític dels hàbits nocius, hem d'implicar les famílies.
hem d'enviar formularis perquè ens expliquin com estan funcionant aquests hàbits, donar-los feedback a través de taules clares, de colors o amb indicadors perquè sàpiguen com estan funcionant i en quin nivell es troben respecte al que hauria de ser. Podem gestionar un passaport de saludable que ens permeti fer una visió molt més continuada de com evolucionen aquests hàbits al llarg de les diferents setmanes o fins i tot podem planificar amb les famílies i amb els alumnes objectius concrets amb estratègies que ens ajudin també a posar en marxa algun dels hàbits que ens sembli realment rellevant de poder treballar. Un aspecte que em sembla de molt interès és ajudar els alumnes a fer una taula diària amb el que faran en el dia a dia. I en aquesta taula hem d'entregar cadascun dels hàbits importants que volem treballar. Si la fem, podrem també aprofitar-la en un possible nou confinament a partir de la qual podem veure en quines modificacions hem de fer i, per tant, els alumnes ja estaran habituats a anar-la seguint i no els hi costarà tant en aquest nou període de poder-ho fer. L'altra competència d'aquesta dimensió és la que té a veure amb el treball de la condició física en relació a la salut. I en aquest punt em sembla molt interessant començar parlant d'intencionalitat. Es tracta d'ajudar els nostres alumnes a moure's amb qualitat per després ho puguin fer amb freqüència. Quan ajudem a planificar la condició física dels nostres alumnes hem de tenir clar que han de donar resposta a 3 necessitats. Les primeres són les necessitats mecàniques que estan relacionades amb la mobilitat i l'estabilitat. Les segones són les coordinatives i, finalment, hi ha les fisiològiques. En aquest període de pandèmia, en el qual l'activitat física que realitzarem als patis haurà d'estar marcada per aquesta distància social, em sembla interessant utilitzar metodologies com el treball per circuit o en estacions. D'aquesta manera, en cadascun d'aquests espais, podem integrar els elements que formen part d'aquestes necessitats, les mecàniques, les coordinatives i les fisiològiques, perquè els alumnes les vagin desenvolupant. Així, per exemple, si treballéssim el running com a contingut d'aquest pla de condició física, podríem tenir estacions que donessin resposta a les necessitats mecàniques, per exemple, una que treballés la flexibilitat del turmell o una segona que treballés l'estabilitat del gluti mig. Podrien haver-hi altres estacions que donessin resposta a aquestes necessitats coordinatives, utilitzant, per exemple, exercicis de tècnica de cursa i, finalment, algunes que donin la resposta a les necessitats fisiològiques a través, per exemple, d'activitats en les quals puguin regular la freqüència cardíaca per treballar en un rang de cardiovascular segur. A l'hora de treballar en aquestes estacions és important que els alumnes ho puguin fer amb metodologies actives, com per exemple a través de reptes, podem incorporar la gamificació. És important també que ho puguin fer de manera autònoma, podem deixar indicacions a cadascuna d'aquestes estacions perquè els alumnes sàpiguen com han d'actuar i nosaltres així només haver de fer una miqueta el guiatge. Si aquestes activitats les dissenyen o les planifiquen ells, són ells els que aniran deixant aquestes indicacions o els que aniran seguint aquestes indicacions de cada una d'aquestes estacions. És interessant també seguir fomentant el treball cooperatiu. Una tècnica o estratègia que podem utilitzar és el marcador col·lectiu, intentar sumar entre tots metres o repeticions. Això també ens evitarà que hi hagi un treball cooperatiu amb interacció física i que entre tots, en aquest sentit d'intentar aconseguir entre tots alguna cosa, puguem també seguir fomentant aquest esperit cooperatiu. Fem-ho sempre tenint en compte que no es tracta només de fer moltes repeticions o molts metres, sinó de fer-les amb els índexs de qualitat i sostenibilitat que nosaltres estem treballant. Cal portar l'activitat física a la realitat d'alumne. Hem de planificar algunes activitats o algunes estratègies perquè els alumnes puguin anar a fer aquesta condició física o treballar aquesta condició física en el seu entorn, perquè si després ens anem a un escenari de confinament els tinguin identificats. A més, hem d'ajudar-los a entendre com han de treballar segura en cadascun d'aquests espais en funció de les mesures de seguretat que requereix en aquest moment la pandèmia. I, per últim, si utilitzem proves físiques, especialment que no siguin per avaluar rendiments, sinó per millorar competències. Si ens anem a un temps de confinament, és molt important no centrar-se només en la despesa metabòlica. No es tracta que els alumnes facin molta activitat, sinó que les facin de manera segura i amb qualitat. Per tant, planifiquem salut. Intentem personalitzar les diferents tasques que fem. Si són ells els que les planifiquen, doncs que parteixin de les seves necessitats. Si som nosaltres, intentar donar sempre un marge d'activitats que pugui ser adaptable a les diferents persones del grup. Utilitzem el mínim de material, ja també en el període de normalitat, perquè d'aquesta manera, quan anem a confinament,
les mateixes unitats, els mateixos exercicis es podran treballar en els diferents espais on l'alumne ho hagi de fer. Recuperem el concepte del treball sobre el propi cos i intentem fer veure que la intensitat no només es millora incrementant el pes, sinó també ho podem fer a través d'incrementar la dificultat o la complexitat dels diferents exercicis que anem fent. Aprofitem oportunitats, són moments en els quals estarem molt sensibles, per exemple, per treballar la postura, i despertem el sentit crític fent que els alumnes puguin visionar diferents tipus d'entorns, de xarxes o de vídeos i a partir d'aquí puguem donar-los pautes perquè entenguin si els referents i les activitats que s'estan projectant són saludables o són segures. El que fa a la dimensió d'expressió corporal té dues competències. Una està relacionada amb els recursos expressius del propi cos i una altra amb les activitats amb suport musical. Tot i així, em sembla interessant començar per parlar de que és important també generar consciència d'allò que sentim. No es pot expressar si no sé allò que estic sentint i què passa pel meu cos. Així doncs, hem de treballar l'escolta. Com ho podem fer? A través de les tècniques de relaxació en qualsevol lloc i en qualsevol moment. Per exemple, a la pista d'educació física ho podem fer amb activitats més de postura i moviment, el ioga i el tai chi, o ho podem implicar en l'entorn d'aula a través d'activitats més introspectives, com pot ser el mindfulness. Podem també, o és important també, que després d'aquestes activitats els alumnes puguin expressar el que han sentit, que puguin fer petits diàlegs, que fins i tot puguem fer algun termòmetre emocional utilitzant la pròpia pista, nord, sud, est i oest. Quan acaba l'activitat te'n vas a cadascun dels espais en funció del que hagis sentit. Nord, per exemple, pot ser activitats, sensacions agradables. Sud, sensacions desagradables. Est, alta energia. Oest, baixa energia. D'aquesta manera podem tenir una visió fàcil i clara de com està el grup per prendre decisions. Un altre aspecte també important és el fet de, en aquest moment en el qual potser ens faltarà espai, en el qual tindrem moltes persones o tindrem diverses persones en el grup en aquest espai, doncs que hi hagin diferents tipus de rol. Un pot ser el de públic, observar els companys que estan practicant i en aquestes observacions podem veure quines emocions estem veient. En acabar l'activitat compartim què és el que jo he percebut mentre estava practicant i el meu company què és el que ha visionat i fem canvi perquè mentre un està practicant l'altre pugui observar també. Si ens anem específicament a l'àmbit de l'expressió, és molt important el fet de treballar la postura i el gest, perquè segurament ho haurem de fer amb mascareta. Per tant, donar-los eines i estratègies perquè puguin tenir un correcte cos expressiu. Molt important també interessant el fet d'intentar que les temàtiques de les diferents obres, activitats, improvisacions que puguem fer estiguin relacionades amb aspectes que a ells els hi puguin interessar. Venim d'un temps de pandèmia en el qual segurament s'han viscut situacions molt diverses i l'espai d'expressió corporal pot ser un espai per poder regular moltes d'aquestes emocions que s'han viscut. Podem també connectar els objectius de l'expressió corporal amb objectius que a nosaltres ens puguin ser d'interès, com per exemple els primers auxilis. Pel que fa a l'àmbit d'activitats amb suport musical, és molt important enfocar-les en el generar vincle, en el treballar la socialització. És per això que poden ser unitats molt interessants a l'inici de curs. Portem molt temps en els quals els grups no treballen junts, no es veuen, no han estat treballant plegats, han estat distanciats i, per tant, quan tornem a l'escola, començar amb activitats d'aquest perfil ens pot ajudar a recuperar el vincle, a enfortir-lo, a recuperar aquest treball socialitzador i cooperatiu que després ens pot ser molt beneficiós si ens anem a escenaris de confinament. Naturalment, aquestes activitats les hem de fer evitant el contacte físic, evitem acrosports, intentem fer-ho, per exemple, amb balls en línia, amb balls populars, que també poden ser interessants en aquest sentit, i utilitzant el mínim material possible, material que pot ser fet per l'alumnat, com els malabars, o material que podem donar nosaltres de manera individual, com les cordes, i que fins i tot podem vincular a l'àmbit de la condició física. Si ens anem a confinament, tot el que hem treballat en la presencialitat ho hem de poder arrossegar. Per exemple, incloem les activitats de relaxació dintre de les rutines personals d'hàbits, busquem moments perquè les puguin fer, busquem també maneres perquè les puguin expressar, pot ser a través d'un vídeo que ens puguin enviar, pot ser també a través d'un diari emocional que podem vincular a una altra matèria, però important que les puguin expressar. Podem seguir generant i fent produccions de diferents tipus. Intentem que es mantinguin amb la utilització de les eines digitals aquest procés socialitzador i fem-les en grup. Podem fer ombres xinesques,
podem fer monòlegs fets entre diverses persones o fins i tot obres de teatre. Podem incloure el treball amb la família i, com he dit abans, que la condició física, el treball de la condició física i el treball de l'expressió corporal es puguin realitzar de manera coordinada. Espero que aquestes reflexions us hagin pogut servir us hagin pogut ser útils i ens veiem aviat. Molta sort i molts ànims en aquest inici de curs. A continuació, us presentarem les modificacions que hem de fer a l'educació física o una proposta per treballar amb les normes del Covid pel que fa referència als blocs d'esport i d'activitat física i temps de lleure. Aquest any ens podem trobar amb 3 possibles situacions. La primera és la presencialitat dels alumnes a les nostres classes, però amb mesures de seguretat derivades de la presència del coronavirus. La segona serà tenir nens o grups confinats a casa, ja sigui durant 14 dies, perquè hi ha hagut un positiu, o confinats a casa perquè la situació del país així ho demanda. En aquest cas, jo diria 2 idees. Primera, necessitarem personalització de l'aprenentatge. Els recursos que tenen els nens a casa seva són molt variables. Hi ha gent que disposa de grans espais i disposa de material i hi ha gent que no té absolutament res. Per tant, haurem d'adaptar les propostes que fem si estan confinats a casa a la situació i la realitat de cada nen. Per això, seria recomanable fer un qüestionari a l'alumnat per saber de quines instal·lacions i quins materials disposen per així nosaltres poder adaptar les nostres propostes. Tanmateix, serà important que el docent tingui un banc de recursos molt ample per poder adaptar les diferents unitats que estigui portant a terme amb aquesta situació de confinament a casa. Hi ha una tercera situació que seria, per exemple, el possible tancament d'escoles, on l'alumnat estaria a casa però podria sortir de forma individual pel carrer a fer activitat física com ja vam viure l'any passat. Anem a veure, doncs, en les dimensions que fan referències als temes d'activitat física, d'esport i de joc motor, quines adaptacions o quines propostes es podrien fer. Mireu, a nivell curricular hi ha 2 competències, com veieu, a secundària i 2 competències a primària que fan referència tant a la part motriu com a la part de valors referides a aquestes dimensions. Si mirem el currículum a quart d'ESO, quan ja acabem l'etapa educativa, fixem-nos que la competència, per exemple, 3, d'acord, en la seva seqüenciació del que hauríem d'aconseguir al final d'aquest procés educatiu, no ens parla que hem de treballar un esport concret, no ens parla que hem de seguir els reglaments oficials marcats per les federacions. Per tant, com a docents, ens hem de sentir amb la llibertat total d'escollir activitats, ja siguin cooperatives, ja siguin competitives, però que ens hem de sentir lliures a l'hora de poder escollir. I el que sí que hem de fer, un cop les haguem escollit, és adaptar-les a les normes de seguretat per evitar els contagis. Bàsicament, jo crec que això és molt important. Què ens aporta tot l'esport i l'activitat física, diguem-ne, més esportiva, més de tècniques o de moviments a l'educació? Jo crec que bàsicament aquestes 4 idees. 1, el treball de col·laboració entre els nanos. 2, el fet d'oposar-se i lluitar per un mateix objectiu envers d'altra gent i saber oposar-se. 3, això hem de fer-ho amb unes normes que hem de seguir. I finalment ho hem de fer amb uns valors. Si ens centrem en que l'objectiu de quan treballem els esports són aquests, podrem trobar multitud de propostes que responguin a aquests 4 objectius. Després, el cas concret, ja veurem quin és, però si ens centrem en aquests 4 eixos, podem fer moltes propostes, no ens estressem. Anem a veure algunes més tradicionals. Per exemple, en presencialitat al centre i normes Covid, esports o activitats físiques que podem treballar sense material individual o mantenir distàncies. Mireu, per exemple, 2 esports que és molt senzill i gairebé no hem d'adaptar res. L'atletisme, curses o temes de llançaments, és molt senzill que les puguem treballar seguint les normes de seguretat. La gimnàstica, tant artística com rítmica, que és material individual, també podem trobar moltes activitats per treballar equilibris, per treballar desplaçaments, per treballar moltes habilitats motrius bàsiques mitjançant aquests 2 esports. Tanmateix, esports amb implement. Home, els esports amb implement ens donen seguretat. Per exemple, un bàdminton, tenim una xarxa pel mig, és senzill mantenir les distàncies de seguretat, el podem plantejar com a treball individual, el podem plantejar com a treball de grup si fem modalitats, per exemple, de dobles, o l'esgrima fins i tot ens garanteix una distància de seguretat entre els practicants, mínimament. Per tant, són propostes que podríem fer, esports amb raqueta, com el tenis, sí? Altres propostes, si mirem una miqueta més esports d'equip, hi ha esports d'equips més adaptables amb més facilitat a tot el tema de la normativa Covid. El béisbol, per exemple, la distància de seguretat entre ells i l'higiene del material és molt més senzilla de portar a terme, és un esport molt més segur que no altres propostes.
I no ens oblidem que també tenim al currículum, d'acord, el treball d'esports discapacitats. Hi ha alguns esports discapacitats que ens permeten incidir molt a tota la part de valors educatius i respecte i empatia, i alhora són senzills, com per exemple veieu aquí l'imatge a la botxa, de poder dur a terme en les sessions d'educació física amb mesures de seguretat. Sobre els esports d'equip, que és una miqueta el que ha generat més polèmica. Com us deia, primer, hi ha esports que són més senzills d'adaptar. Com us deia, el beisbol és un esport fàcilment de seguir les mesures de seguretat. El voleibol és un altre esport on també és senzill, pel fet de tenir la xarxa, pel fet de les rotacions, pel fet de la posició al camp, on podem treballar amb certa distància de seguretat. En un moment donat, al futbol, no manipulem el material amb les mans, el toquem amb els peus. Per tant, si establim normes, com veureu més endavant, per garantir les distàncies de seguretat, dintre del que hi ha podria ser en un moment donat un esport més segur que, per exemple, el bàsquet, on compartim molt amb les mans i hem de tocar pilotes entre molta gent, o l'handbol. Així i tot, tinguem clar una cosa, no hi ha cap normativa que ens prohibeixi fer situacions de 2 contra 2, de 1 contra 1 o de 3 contra 3. El tema serà veure cada docent, cada direcció de centre, dintre del concepte d'autonomia centre, quin percentatge de risc està disposat a assumir a l'hora de seguir les normatives Covid. Jo, per exemple, l'altre dia, mirant Twitter, va aparèixer aquesta imatge i a mi em va donar una idea, que és la d'un pavelló dividit en franges perquè cada alumne treballi en la seva zona. A partir d'aquí em va sortir una segona idea. Aquest pavelló està dividit en espais més petits, però podem dividir en espais més grans. Per què no plantegem, per exemple, esports d'equip format futbolín? No tan estàtic, però, per exemple, que cada jugador tingui uns metres quadrats dintre dels quals ell pot fer tot tipus de desplaçament, tot tipus d'habilitat, pot botar, pot córrer, pot passar, d'acord? Ningú li pot prendre la pilota amb el seu espai i ha d'aconseguir fer avançar la pilota cap a l'altra zona, avançar cap a la zona de marca. Aquest concepte el podríem treballar mantenint distàncies de seguretat. Podríem treballar amb 2, 3, 4 pilotes alhora i mirar de generar aquest tipus de situacions molt més segures. El que està clar és que totes les situacions ens ho hem de plantejar com que haurem de canviar coses i que aquest canvi ha de suposar una oportunitat per nosaltres. El que puguem fer, podem mirar d'adaptar-ho i tirar-ho endavant. I el que no es pugui fer, perquè suposa un risc molt elevat, doncs no es fa i ja ho farem altres anys. No cal fer-ho tot aquest any. Si estem en situació de confinament, mireu, si estem a casa i estem només durant 2 setmanes, per tant, més o menys unes 4 hores de classe amb el currículum actual, jo us diria com l'imatge que veieu, igual que aquest mussol s'ha adaptat també a aquest arbre. Hem d'adaptar, jo crec, la unitat que estem portant a terme per poder trobar recursos perquè aquests alumnes puguin portar-ho a terme a casa i puguem veure llavors que el grup que està a casa no perd el ritme respecte als grups que estan al centre. Ens hem de poder adaptar per poder seguir tirant endavant. Jo crec que si són ja més de 2 setmanes, que la cosa se'ns allarga perquè el confinament és més llarg, sí que aquí jo aniria ja potser a no mantenir la mateixa unitat, sinó fer un canvi d'unitat i llavors personalitzar més l'aprenentatge i tirar, com us deia, d'aquest banc de recursos, veient què necessita el nano aquest a casa, quins recursos té i què és el que li podem oferir, quins són els millors continguts que podem treballar en aquesta situació de confinament. Si estem a casa però podem sortir al carrer, aquí la situació ja ens varia i aquí sí que, com us deia, també depenent del material que hi hagi, podem plantejar activitats com el caco, el caminar i córrer, si encara no són molt hàbils, per exemple, a primària, per mantenir un temps de cursa i els suggerim que vagin a córrer, els hi podem suggerir que facin el caco, que és alternar el caminar amb el córrer, els hi podem suggerir que surtin a patinar, els hi podem suggerir que surtin en bici, els hi podem suggerir que facin skate, torno a dir, en funció de les instal·lacions que hi hagi a prop, en funció de les disponibilitats que pugui tenir cadascú d'ells. El que fa referència a la competència de valors. Mireu, el currículum, quan ens parla de valors, ens parla de 3 aspectes de l'esport que són importants. 1, la col·laboració. 2, el seguiment de les normes. I 3, l'esport com a capacitat de resoldre conflictes. Jo us diria que aquests 3 valors els podem seguir treballant igualment. Ara bé, a més d'aquests 3, jo crec que el coronavirus ens dona l'opció de treballar 3 aspectes més de valors que podem afegir importants. 1, com hem de treballar més les activitats individuals o són més segures, jo crec que el valor de l'esforç individual és un d'aquells que nosaltres podem mirar de potenciar durant aquest curs. 2, l'autonomia. Han de seguir pràctiques higièniques personals i de material tant a l'inici com al final. Per tant, serà important fomentar aquesta seguretat. I 3, ells estan i elles molt acostumats a un reglament i volem jugar com a jugar de veritat. Nosaltres els hem de plantejar molts canvis d'aquest reglament per fer-ho de forma segura. Per tant, la flexibilitat que tinguin per adaptar-se a aquests canvis serà molt important.
Si parlem de l'activitat física i temps de lleure, com veiem, hi ha diferents competències al currículum, tant de secundària com de primària, que en fan esment. Sí? Sobretot fan referència a les que es realitzen al medi natural o ocupen el seu temps de lleure. El que fa referència a l'activitat física, especialment al medi natural, és perfecte. Segueix totes les mesures de seguretat i serà una bona oportunitat per poder-ho treballar. Per tant, tot el que sigui sortides en bici, activitats a platja, podem seguir-ho portant a terme. Només hem de tenir compte amb el tema de les ràtios en les sortides, segur que això és un tema delicat, i a la dimensió que fa referència a la planificació, a l'hora que l'alumne planifiqui, haurà de tenir en compte la petita variable de les mesures de seguretat front al Covid. Si parlem de temps de lleure, mireu, els esbarjos és una estona de temps de lleure. Us recomanaríem dues coses. Una opció pot ser que en els patis, d'acord, hi ha una proposta de Meritxell Monguillot que va fer a l'Institut Vall d'Hebron l'any 15-16, que era la patis educatius, en els quals es proposaven activitats físiques dirigides pel propi alumnat a l'hora d'esbarjo. En aquest caldria fer l'adaptació a les mesures de seguretat, però podria ser una opció per també l'esbarjo tenir una miqueta més controlat. Una altra proposta que es va fer així, tot i que desvinculada una miqueta de l'àmbit només de l'educació física, però del pati, seria el projecte Que se pegue, de la Glòria Herrero, una professora andalusa, que podeu buscar per les xarxes i podeu trobar documentació i adaptar-ho també a la normativa Covid. També en el temps de lleure podem aprofitar els desplaçaments a les escoles per fer-los de forma més saludable. Podem fer que la gent, en lloc d'anar en transport públic, d'acord, amb espais tancats i tal, doncs fomentar el fet que puguin venir caminant, que puguin venir en bici, que puguin venir en patinet i d'aquesta manera també afavorir les conductes saludables, d'acord, a l'hora de venir al col·le. I finalment, sobre el temps de lleure i els espais de pràctica, podem aprofitar les sessions d'educació física que ens demanen fer-les a l'aire lliure, poder sortir per reconèixer aquells espais més propers que tenim al centre, ja siguin skateparks, ja siguin taules de tenis taula, ja siguin parcs per sortir a fer activitat. Hem de reconèixer totes aquelles zones de pràctica esportiva properes i que poden servir tant a l'hora d'educació física i, sobretot, posteriorment, fora de l'horari lectiu, perquè ells puguin i elles portar a terme a l'hora d'activitat física. Molt bé, moltes gràcies. Espero que us hagi servit i seguim endavant. Gràcies. Adéu. Hola a tothom, soc en Josep Maria Pilats, membre de l'EFTIM, i m'agradaria compartir amb vosaltres l'ús dels recursos digitals al servei de l'educació física. Per començar, m'agradaria citar a Carlos Magro, que diu que la tecnología puede amplificar una gran enseñanza, pero una gran tecnología no puede reemplazar una enseñanza pobre. Això em recorda al comentari que fa en Carles González sobre els focs d'artifici en educació física. És a dir, al final dels focs d'artificis no en queda res. Doncs passaria el mateix, és a dir, una gran tecnologia no ens ha d'amagar un pobre ensenyament. Per tant, hauríem de trobar resposta a les següents preguntes per poder fer una tecnologia que estigui al nostre servei. Quin és el meu objectiu? Quins són els meus recursos i què necessito? Per tant, jo tinc molt clar que a mi m'agradaria ser un Doraemon. El Doraemon és aquell ésser que sempre té un recurs precís i adequat. En canvi, l'inspector Gadget, tot i tindre molts recursos, poques vegades s'encerta la primera i de manera efectiva. Per tant, de recursos n'hi ha molts. En les xarxes poden trobar molts, com es veu en aquest gràfic que comparteix el company Marc Estruc. Nosaltres ens centrarem en logística, acció i avaluació. Pel que fa a la logística, és a dir, a recursos que ens poden ajudar en l'organització de la classe, començarem amb Echa la Suerte. És una pàgina web gratuïta, no cal registre, que aquesta pàgina web té diferents recursos, com es pot veure aquí en el punt del ratolí, i aquests poden ajudar per realitzar grups, equips, escollir una persona, ja sigui el capità, la capitana, o bé per una persona que pugui començar a fer una activitat per trencar el gel, diferents dinàmiques d'activitats amb daus, etc. Ens ajudarà, aquest recurs, entre tots els altres, ens ajudarà a que hi hagi més motivació, més expectació. Què passarà? Un recurs similar és el Classroom Screen. És també gratuït, es pot registrar. Funciona molt bé tant en educació física com si algú té el càrrec de tutoria. Aquests recursos sí que és veritat que ara mateix no podem utilitzar el projector. En els nostres gimnasos no podem estar al gimnàs, hem d'estar a l'aire obert. En classe, si algú té la PDI, però sí que és veritat que ho podem utilitzar amb una tablet. Amb una tablet, recordeu, hem d'evitar que l'alumnat es quedi tot concentrat mirant la pantalla de la tablet. En tot cas, l'alumnat veurà que nosaltres tenim el dispositiu amb el recurs i nosaltres podem verbalitzar el que surt en la tablet. Per altra banda, també podríem utilitzar els podcasts. El podcast l'he utilitzat jo, aprofitant que en el meu centre hi ha altaveus. Aquests altaveus per indicar inici del pati, final de classe, etc. Doncs,
per exemple, es poden colar falques de 10 segons elaborada per l'alumnat en grups reduïts, falques promovent hàbits saludables, com si fos una campanya de sensibilització de promoció d'hàbits saludables. Durant aquest temps de pandèmia, per què no? Doncs donar consells per evitar i per prevenir el contagi del coronavirus. Durant el tercer trimestre confinat vam rebre infinitat de mails. Vam donar molt feedback a través del Moodle, del Google Classroom, i vam dedicar molt temps a escriure i donar aquest feedback. Molt bé, doncs hi ha molts recursos web o extensions, com és en el cas d'aquest Talk and Comment que us exposo aquí, hi ha altres com el Vocaroo o altres, que serveixen per fer notes de veu, com si fos una nota de veu de WhatsApp. És a dir, en aquest cas, l'aplicació que us ensenyo aquí, vosaltres enregistreu l'àudio, una vegada teniu l'àudio, compartiu l'enllaç de l'àudio i l'adjunteu. I l'alumnat escoltarà la vostra veu, fent un feedback més ràpid, més efectiu i de més qualitat. I finalment els QRs. Els QRs es poden utilitzar per moltes activitats. En aquest cas compartiré 2 activitats que jo he portat a la pista. Aquesta primera està contextualitzada en tercer de l'ESO i aquí podeu veure la priorització dels elements curriculars, des de la dimensió a la competència. La 4, el criteri d'avaluació curricular al que dona resposta i el contingut curricular. Bé, doncs, per exemple, una de les activitats seria donar resposta com si fos una gincama, pistes, etc. En aquest cas, l'alumnat feia partits reduïts i només l'equip que guanyava podia llegir, tenia la lectura del codi QR. Cada QR tenia una pista. Hi havia moltes pistes. Torxa, ciutat, anelles. Al final de la classe vaig agrupar l'alumnat. Què creieu quina és la pista amagada, la frase amagada? I tots deien Jocs Olímpics. Clar, el gir de guió va ser quan jo vaig dir sí, són Jocs Olímpics, però són els Jocs Paralímpics. Llavors, d'aquesta manera vam encetar la unitat didàctica de Posa't a la seva API. És a dir, vam donar resposta amb aquesta activitat a aquest criteri d'avaluació curricular, mostrar una actitud crítica davant el tractament de l'esport. I llavors seguia amb diferents activitats, la unitat didàctica. Per altra banda, també podem fer servir els codis QR per descobriment. En aquest cas està contextualitzat en primer d'ESO i seria sobre activitats amb seqüència harmònica i el contingut de balls i danses amb especial atenció a les pròpies de Catalunya. En aquest cas seran grups, equips cooperatius, la classe està dividida en 4 equips, cada equip tenia una fitxa com aquesta que es veu aquí i la diferència de les fitxes és que cada grup tenia una fitxa diferent. El grup 1 tenia la fitxa 1, el grup 2 tenia fitxa 2, etc. I cada fitxa tenia un codi QR diferent. En aquest cas es feien diferents dinàmiques en cada fitxa fins a aquesta dinàmica que era la lectura del codi QR. I aquest enllaç portava a un videotutorial d'una dansa. En aquest cas era un tutorial per fer el ball de bastons. D'aquesta manera van aprendre a fer ball de bastons i després seguien amb altres dinàmiques diferents. Bé, per acabar amb els codis QR que tenen més possibles utilitats, m'agradaria comentar que es pot donar l'opció a l'alumnat que faci els seus propis QR, on enllacin coreografies que han fet, rutines, etc. Pel que fa a l'acció, es poden fer servir moltes activitats d'acció i moltes aplicacions. En aquest cas es pot fer servir qualsevol aplicació de monitoratge de l'activitat física. L'aplicació estrella, per excel·lència, és Strava, que t'agafa el recorregut, la distància, etc. Per altra banda, també hi ha aplicacions que ficant el dit en el flash de la càmera et pot indicar quina freqüència cardíaca tens. Sí que és veritat que aquestes dues aplicacions m'agradaria destacar que avui en dia, amb l'ús de les pulseres d'activitat, potser aquestes aplicacions ja no es fan servir i sí que es fa servir ja la pulsera d'activitat. I potser hauríem de fer un canvi de xip per començar a explicar a que l'alumnat sigui capaç de fer un anàlisi de les dades recollides en aquestes pulseres d'activitat. Per altra banda, també hi ha una altra aplicació bastant interessant que seria qualsevol aplicació de recerca de tresors. Ja pot ser l'aplicació Munzi o la que comparteixo amb vosaltres, que és la de geocaching. Aquesta aplicació el que fa és que té geolocalitzats en un mapa diferents punts en què en aquests punts, que hi ha la descripció, com trobar el punt, on està hi ha amagat un tresor. És una càpsula hermètica on hi ha un tresor. Per tant, el que podria fer un treball d'educació física és indicar a l'alumnat que ha de fer la recerca de 3 catxers o fins i tot crear-ne nous. I quan els trobin, que ho indiquin en l'aplicació,
o bé que facin una evidència en una foto. O, per altra banda, si es fa una sortida curricular, aprofitar aquell entorn i fer captura de catxers. Però bé, com he dit, hi ha moltes aplicacions diverses per fer acció en educació física. Comparteixo com ho faig servir jo en educació física. Si sé que faré servir una aplicació, dies abans els hi escric en el Classroom o en el Moodle l'aplicació que necessito que es baixin. Dels grups reduïts, com ja he començat anteriorment, només necessito que una persona es baixi l'aplicació. D'aquesta manera, des de casa se la baixa. Quan arriba el dia d'utilitzar l'aplicació en classe, si els hi facilito un material didàctic, com és en el cas, fixeu-vos, en l'encapçalament, poso com descarregar-se l'aplicació, perquè en cas que alguna persona del grup no s'hagi descarregat l'aplicació, té la possibilitat de trobar-lo. Bé, aquesta aplicació que us exposo, que us comparteixo, era una aplicació sobre salts de corda. Llavors, per grups reduïts, un tenia el mòbil, deixava el mòbil allà enmig i anaven saltant a la corda. Eren reptes. Si aconseguien fer el repte, eren 9 reptes, si aconseguien, anaven al mig de la pista, que estava aquest full imprès en DIN A3 ben gran, amb el nom del llistat de la gent de la classe. Aquí, doncs, els buscaven i marcaven un tic i anaven evolucionant. És una possible aplicació. Pel que fa a l'avaluació, existeix un recurs que es diu Padlet, que el que fa és ajuda a evidenciar aprenentatges en aquest cas. Per exemple, us comparteixo aquesta captura de pantalla d'una activitat de l'alumnat de quart de l'ESO. Vam treballar en una unitat didàctica els sistemes d'entrenament i aquesta activitat donava resposta a aquest criteri d'avaluació curricular i també al criteri d'avaluació curricular de planificar de forma autònoma activitats en el medi natural. Per què? Doncs perquè el meu centre està en Castelldefels. L'entorn més proper és mar i muntanya. Per tant, havien d'evidenciar els aprenentatges de classe fora del centre educatiu. Aprofitant aquest entorn més proper, tenien que fer diferents activitats i havien d'evidenciar amb una foto o amb un vídeo i fer una descripció, el temps, la intensitat que havien fet, la descripció de l'exercici, com s'havien sentit, i jo els havia donat feedback. Fixeu-vos que està en fosforito. Sí que és veritat que aquesta aplicació de manera general no identifica qui ho ha fet. Per tant, és molt important que s'identifiquin amb nom i cognom. Molt bé, i després, segurament que fem la regulació de l'aprenentatge i l'avaluació formadora amb la coavaluació i l'autoavaluació. I possiblement ens emportem un feix de fulls que moltes vegades és difícil gestionar-ho tot plegat. Doncs llavors, per evitar això i per una millor gestió, tenim diferents recursos, aplicacions que ens poden ajudar a aquesta recollida. Pot ser el Kahoot, Mentimeter o Nearpod. Són similars amb diferents característiques. Per exemple, el Nearpod s'identifica molt clarament qui respon el què. El Mentimeter no seria el cas, o el Kahoot, per exemple, sí, amb un usuari que es posen de manera aleatòria. Ho podem utilitzar com considerem. Fins i tot també ho podem realitzar per escoltar aquesta metacognició que els ajuda en la seva avaluació formadora i perquè l'alumnat reflexioni. O bé, fins i tot, per una altra de les funcions de l'avaluació que ha explicat la Txell Monguillot, que seria la qualificació. Per altra banda, comentar que aquests recursos que he comentat, l'alumnat, ja sigui individualment o un per grup, necessita un dispositiu mòbil. Però aquesta última aplicació, la de blau amb un tic, es diu Plickers i en aquesta l'alumnat no necessita dispositiu mòbil, necessita unes fitxes impreses que s'assemblen a un QR i és el docent o la docent qui sí necessita un dispositiu mòbil. Molt bé, doncs res, sí que és veritat que no us ho puc detallar de manera més profunda perquè no tenim temps. Si voleu saber-ne més, us convido a que veieu diferents tutorials. I res, donar-vos les gràcies i molta sort. Hola a tothom, soc la Txell Monguillot i avui parlarem d'avaluar en temps de pandèmia. Bé, quin paper juga l'avaluació en la situació actual? Per donar resposta a aquesta pregunta, doncs he agafat un article del professor de la UOC, Albert Sangrà, sobre com planificar un curs amb presencialitat discontínua o intermitent, que és la nostra situació, i aquest professor destaca 3 coses. D'una banda, hem d'apostar per l'avaluació formativa i reduir l'avaluació qualificadora. D'altra banda, hem de ser capaços d'avaluar
tant en situació de presencialitat com de virtualitat. Hem d'intentar integrar en l'avaluació tant el propi docent, heteroavaluació, com el propi alumne, autoavaluació, com els alumnes entre ells, coavaluació. I, finalment, aquest autor, aquest professor, destaca que en aquesta situació de presencialitat i virtualitat hauríem de ser capaços de que les nostres programacions encaixessin tant la virtualitat com la presencialitat. És a dir, que quan els alumnes estan confinats a casa no hi hagués un desencaix amb el que estan treballant a l'aula quan estan de forma presencial. Per tant, que tot fos un contínuum, que no es fessin aprenentatges totalment diferents, sinó el mateix, però amb les adequacions i adaptacions pertinents. Per tant, estaríem parlant d'una programació híbrida. Bé, pel que fa a les funcions de l'avaluació, seguint els documents normatius, trobem que l'avaluació té dues funcions. D'una banda és reguladora i d'altra banda és certificadora o qualificadora. Pel que fa a l'avaluació reguladora d'aquest procés, tenint en compte l'avaluació formativa i formadora, voldria destacar tres conceptes. D'una banda, entendre aquesta avaluació formativa com ajuda, l'ajuda que li donem a l'alumne perquè aprengui. Entendre també aquesta avaluació formativa com avituallaments, és a dir, programar aquests moments d'avituallament en què l'alumne visibilitza els objectius d'aprenentatge que estem treballant, és capaç de ser conscient de quin punt es troba i què li falta per millorar. I, finalment, hem de ser capaços de generar oportunitats de millora. La Sílvia Zurita, en una xerrada, una vegada va dir: una feina mal feta no hauria de ser un suspens, sinó una oportunitat per aprendre. Per tant, ser capaços de generar aquestes oportunitats de millora. Pel que fa a l'avaluació com a qualificadora, destacar quatre aspectes de Rosa Sensat. D'una banda, hem d'avaluar, regular sempre i qualificar menys, qualificar quan calgui. I quan cal? Doncs quan l'alumne està capacitat per obtenir èxit. Si sabem que un alumne no està preparat, no té cap sentit fer una prova de qualificació. D'altra banda, qualifiquem sempre al final d'un procés. I, finalment, dir-vos que serà molt important que els alumnes coneguin els criteris d'avaluació amb què seran qualificats. D'aquesta manera, seria òptim no només que els coneguessin, sinó que hagin intervingut i participat en el seu procés de disseny. Bé, a continuació, aniré citant diferents propostes per desenvolupar aquesta avaluació formativa. Comencem amb aquesta activitat del semàfor de la freqüència cardíaca. És una activitat que vaig fer a segon d'ESO, que es vincula amb la competència 1 d'aplicar un pla de treball o millora de la condició física, que té per objectiu aplicar la freqüència cardíaca saludable en diferents tasques de resistència. He triat aquesta activitat perquè podem dir que desenvolupa l'autoregulació. Què entenem per autorregulació? Doncs per autorregular-se, un aprenent ha de saber quins són els objectius, quins són els criteris i com es pot planificar la resolució d'aquesta tasca. Llavors, en aquest cas, aquesta activitat compleix els tres requisits. És una activitat que promou l'autonomia, que intervé l'autoavaluació del propi subjecte mitjançant el qual ell es valora la freqüència cardíaca que obté a cada tasca. També es potencia la coavaluació, ja que hi ha diferents tasques en què l'alumne ha de coavaluar el seu company i comprovar que està a la freqüència cardíaca saludable que es demana. I també intervé el docent perquè hi ha tasques que és el docent qui comprova la freqüència cardíaca de l'alumne per veure si està en la franja que s'està demanant. Tanmateix, es demana una tasca per fer el temps de lleure, en la que serà la família qui valorarà la freqüència cardíaca treballada. Per tant, és una activitat que potencia aquesta autorregulació. Tanmateix, fer esment a la rúbrica que teniu a baix, els criteris de qualitat, si us fixeu, són qualitatius, no són quantitatius. És a dir, si mirem al nivell expert, és una persona que regula la freqüència cardíaca a totes les tasques de forma autònoma, ho fa sol, és capaç d'ensenyar-ho als altres i, a més, és capaç de fer-ho el temps de lleure. Si fos una rúbrica quantitativa, aquí diria, doncs, la persona experta és la que és capaç de fer les 6 tasques correctament, l'avançat en què fa 5, l'aprenent el que en fa 3. Doncs no, en aquest cas estem redactant criteris més qualitatius. Altres exemples que podem trobar per afavorir aquesta avaluació formativa i reguladora del procés. Si agafem la C1 de referència, amb els documents de desplegament se'ns diu que tant les proves com els tests de condició física es poden utilitzar com a activitats d'ensenyament i aprenentatge, però no haurien de servir com estratègies o eines per qualificar, d'acord? En aquesta línia, doncs, proposem, per exemple, una activitat en què el propi alumnat
dissenya els seus tests de condició física saludable amb uns criteris que se'ls donen. En aquest cas, aquesta activitat la vam implementar en tercer d'ESO. Si agafem de referència la C2, centrada més en la valoració dels hàbits de vida saludables o hàbits de pràctica física, el nostre equip va dissenyar un instrument que es diu Passaport Saludable, en el que intervé l'alumne de forma autoavaluativa, es va valorant com està donant a terme les diferents dimensions d'hàbits saludables i també intervé la família donant la seva valoració una vegada l'alumne s'ha valorat. A més, recollim les observacions tant de l'alumne com de la família qualitatives. Aquest instrument donaria resposta al que les orientacions d'avaluació ens diuen que per valorar aquesta competència no només es pot fer amb una observació puntual, sinó que estaria molt bé fer un seguit d'observacions al llarg del temps. Per tant, el passaport és un instrument que podem aplicar al llarg del curs. En la línia d'aquesta C2, en les orientacions d'avaluació, se'ns diu que la carpeta d'aprenentatge o portfolis o diaris d'aprenentatge són instruments que afavoreixen al professor valorar saber fins a quin grau es troba l'alumne a nivell d'aprenentatges i coneixements. No només ajuden al docent, sinó que l'alumne també l'ajuden al fet d'anar reflexionant sobre tot allò que va aprenent i evidenciant-ho amb imatges, enllaços, etc. Pensem que aquests instruments, diaris, credencials, poden ajudar a part de regular l'aprenentatge i fer conscient a l'alumne de quin punt es troba, d'on parteix, on està, on ha d'arribar i com fer-ho, poden afavorir aquesta hibridació d'entorns presencials i entorns virtuals quan estem confinats. De fet, si ho fem virtual, és una eina que en aquests moments de confinament permeten aquestes reflexions sense l'agravant d'estar perdent temps motriu a classe. Que un dels punts que a MFTeam reflexionem sovint és que l'ús de credencials d'aprenentatge, en aquest cas, que eren de paper a l'aula, ens resta molt temps motriu o ajustar-ho bé perquè no ens resti molt de temps, d'acord? Afegir que el fet d'utilitzar aquest tipus d'instruments de metareflexió, a nivell d'Héctor Ruiz, que ha fet un llibre que es diu Com aprendemos, ell destaca que no aprenem fent, el típic learning by doing, que sí, aprenem fent. Sí, aprenem fent si reflexionem sobre el que fem. Si no pensem el que estem fent, realment no és un aprenentatge significatiu. Per tant, estem a favor de la reflexió, però amb un equilibri ajustat per no perdre temps motor. A nivell de l'autoavaluació i la coavaluació com a estratègies que potencien aquesta consciència i aquesta regulació de l'aprenentatge. Hi ha diferents instruments, des de llistes de control, dianes, rúbriques, visual thinkings que ens ajuden a sintetitzar de forma gràfica què ha après, la samarreta d'aprenentatge en què cada alumne s'emporta cada dia a classe, dibuixa o anota allò que s'emporta, que ha après a la sessió. Busquem, d'una banda, a nivell d'autoavaluació, que sigui el propi alumne qui s'autocorregeix, tal com diu Neus Sant Martí, i d'altra banda, si fem estratègies de coavaluació, intentem potenciar aquesta ajuda, aquesta autorregulació. És a dir, busquem que l'alumnat sigui capaç de donar-li consells de millora al seu company. Si jo puc donar un consell de millora, de retruc, estic incidint també en la millora de la meva pròpia pràctica o activitat. Aquí afegir també, citant a Rosa Sensat, el fet de donar feedback sense qualificació. És a dir, si donem un feedback amb qualificació, l'alumnat tendeix a mirar la nota i no mira els comentaris. En canvi, si fem un feedback sense nota, sense qualificar, l'alumnat mira el comentari i intenta implementar-lo. Finalment, i tornant a les dues funcions de l'avaluació, pel que fa a l'avaluació qualificadora, us presentem un informe que hem dissenyat amb l'equip i que un company nostre ha pilotat en el seu centre, i és el següent, és un informe d'avaluació qualitatiu que vam implementar en el primer, segon i tercer trimestre. Dir-vos que per dissenyar-lo vam partir de les dimensions curriculars, de les seves competències i vam definir uns indicadors competencials, uns indicadors que calia conservar i suggeriments de millora per millorar aquest indicador. Dir-vos que en el primer i segon trimestre els indicadors que veieu a dalt eren temporals, vam reflectir molt bé aquest caràcter temporal per dir que aquella nota que obtenia en aquell trimestre estava viva i era flexible i susceptible de millora. I ja en el tercer trimestre sí que vam donar una nota global d'àmbit al mes de juny corresponent a la nota d'educació física. Tanmateix, l'informe té un espai per recollir la valoració de la família,
un cop rep l'informe també poden escriure i ens ho retornen. I d'altra banda tenim un altre apartat on el propi alumne recull la seva valoració mitjançant un formulari de Google i després el bolquem en els informes. I bé, arribem al final d'aquesta petita càpsula d'avaluació. Dir-vos per tancar, agafant de referència a Neus Sant Martí, la següent cita. Ella ens diu: no m'interessa com avaluar les competències, sinó que m'interessa com l'avaluació ajuda a desenvolupar les competències. Per tant, penso que posa molt en valor el canvi de mirada que ens estan demanant a nivell curricular i com l'avaluació, juntament amb ensenyar i amb aprendre, formen part i estan tots tres junts i caminen en paral·lel. Així que, fins aquí aquesta presentació. Moltes gràcies per estar per aquí i si voleu saber quelcom més de FETIM, ens podeu seguir al nostre site. Que vagi molt bé, a reveure.